I qui ha aconseguit un nou èxit és Sergi Mingote, l'alpinista de Parets del Vallès. Ha aconseguit fer el cim del Manaslu, de 8.156 metres. D'aquesta manera, Sergi Mingote aconsegueix fer 3 cims en 70 dies dins del projecte 3x2x800. És a dir, està a la meitat del projecte de fer 6 cims de més de 8.000 metres d'alçada. Recordeu que Mingote fa aquesta tasca per donar a conèixer l'activitat que desenvolupen entitats com Apindep, Rodamunt, Biarci o Fundació Catalana de Síndrome de Williams. A més, vol aconseguir el rècord Guinness sent l'únic home que aconsegueix pujar els 6 8.000 en menys d'un any.